motiu de goig i alegria per mi els poder dir amb la boca ben plena que l'Esbart Santa Tecla està fundat per nosaltres i que el continuem tirant endavant cada dia amb més força. La cançó comença així. Blancura de luna, de sol y de nieve, azul transparente de cielo y de mar, verdores de un campo de fresco relieve, murallas que cuentan el tiempo al pasar. Feia una miqueta de música i després comença. Murallas, murallas de Tarragona. Al principi vaig començar, com tothom, anant als ensejos del Ball de Bastons, però el que passa que abans el Ball de Bastons, el que anava al Ball de Bastons es considerava una èlite, o sigui, no hi anava tothom al Ball de Bastons, tenies que fer cua, com si diguéssim. O sigui, tu podies anar a ensejar, a entrenar, però mentre no deixés un el seu lloc, no entrava un altre. O sigui, era una cosa molt especial. El Ball de Bastons era molt, molt cuidat, o sigui, avui en dia també, però no és el mateix. Als castells hi ha molta més formalitat, molts més ensejos que abans. Arribava a la sortida de Sant Magí i Santa Tecla i teníem que anar a buscar el personal a les seves cases perquè vinguessin a la sortida. Si ja era problemàtic portar-los a la sortida, ara imagina't per portar-los als ensejos. O sigui que no venien tot l'any. I ara ja, amb això hi ha molta més formalitat. Encara que també no va tothom, però la gran majoria hi va als ensejos. Que precisament per això se fan els castells que es fan. La darrera va començar l'any 1910 i encara hi van elements, com us he dit abans, que són de l'any 1923, 24 o 25, com són el dromedari, que ell i l'elefant, penso. El moment més important de tots, de la cavalcada de Reis, va ser aquell dia que aquest senyor, governador civil, ens va dir que esto no lo tienen que hacer unos ciudadanos, esto tiene que hacer la ciutat que no tiene que fer. Em penso que aquell dia es va transformar, perquè abans vivíem de lo que anàvem recollint de miqueta en miqueta. I llavors ja, al ser comissió municipal, ja l'Ajuntament es va veure involucrat amb la cosa i havia de portar una col·laboració considerable perquè la cavalcada tirés endavant, fins al punt de que es va deixar de fer totes aquestes coses que es feien per recaudar alguns diners i va passar tot el pressupost municipal. Van sortint per Corpus, van sortint també per Corpus les festes. I llavors Santa Tecla, llavors Sant Magí. I cada festa doncs, tenies que arreglar-los, tenies que tornar-los a rentar i tindre tot preparat per cada un tindre les seves coses al puesto. Les coses de com van, es vesteixen bé, no vull criticar, no vull dir allò, es vesteixen bé, però penses, aquí falten les anaues a sota, aquí falta això, però és la il·lusió dels crios de veure'ls, de veure'ls d'allò. Però a mi me fa una cosa, me fa perquè com si fossin meus. Per això, sempre han portat els gitanos. El meu avi va ser gitano, el meu pare va ser gitano, jo soc gitano, meus fills són gitanos, i totes les peces han portat els gitanos. Sempre. Que jo me'n recordi, sempre. És que això ho he de portar dintre. Si no el porten dintre d'això, no... Ens costa molt de preparar-los. Però si el porta dintre, ell se posa. L'únic que mira, que se posa dintre ja està mirant dalt. A mi, la postisseria, un paquetet de tabac, jo la ràdio tocant, m'era igual, diumenge que dilluns, que
disfrutar. L'has de comprar el cabell, l'has de preparar, l'has de rissar, pots tirar... I tot això porta horetes i horetes, a més vas a tornar a deixar-ho i agafar-ho demà per fer una altra sessió de química, de color. Sí, hi ha feina a fer els gegants. Això és el que no han d'oblidar els tarragonins. Per tant, han de dir fort i ben alt, visca Tarragona, i els tarragonins, que per molts anys puguem donar al públic l'espectacle que avui es dona.